Bé, hola a totes i a tots i benvinguts a aquest espai de videotelefonades. Eh, a més d'espai, espai, com saben, sí. sempre intentem parlar amb diverses persones que bueno, d'alguna manera o altra, en la seva professió, en la seva dedicació a més de més, doncs eh, estan treballant de valent en aquesta situació. Avui, no m'enrotllo més, eh, tenim al nostre, a l'altre costat del telèfon, a Sílvia Castelló, que és una gran nutricionista perquè, com sabem, s'arrima el Nadal i el Nadal ja no el Nadal en si mateix, sinó quan ve, en passar el Nadal, tots comencem a ser super experts i expertes en nutrició. Ah, esto no havia d'haver-ho menjat, ara vaig a fer dieta, ara vaig a fer règim... Bé, de tot això i de la importància de menjar bé parlarem ara mateix amb Sílvia, Sílvia Castelló. Sílvia, en primer lloc, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Hola, què tal, Joan Lluís? Moltes gràcies. Encantada d'estar de, de per ací. Bé, és un plaer tindre-vos, especialment a la gent jove, no?, a la gent jove professional, que n'hi ha molta i molt bona en les nostres terres, així que és per a mi un plaer de veres. Jo, Sílvia, m'agradaria que avui, per a tots els espectadors i espectadores d'intercomarcal, doncs, sé que s'arrima el Nadal i que el Nadal, com comentava, bueno, doncs, solen menjar coses que no generalment no estem acostumats a menjar. Però abans de parlar de tot això, sí que m'agradaria que d'alguna manera, sé que és complicat, però que d'alguna manera eh, entenguem què és menjar bé o menjar saludable o què no hem de menjar eh, per tindre clar aquests conceptes, si us ho pots aclarir. Clar, sí. Eh, diguem que el concepte de què és menys saludable moltes vegades és és difícil de de definir com a tal. A mi sempre m'agrada posar com a exemple eh una guia molt clara que es diu el plat de Harvard. No sé si segur, segurament mol, molts dels que ens estan eh veient el coneixen i és un plat en el que es diu que la meitat de que hem que consumir eh al llarg del dia Haurien de ser fruites, verdures i hortàlies, és a dir, eh, sobretot eh, aliments d'origen vegetal, també llegums. I després hi ha ja un poquet en, en menor quantitat, els cereals sempre molt important que siguin integrals i un aport de proteïnes també de qualitat i grasses de qualitat. Això seria un poquet com la idea general, sobretot... Eh, lògicament, tot això es podria ampliar i també hauríem de posar molt del foc en tots aquests aliments que haurien d'estar en molt poqueta quantitat en, en el nostre dia a dia i en la nostra alimentació la veritat és que en estos dies i bueno, la informació que ens aplega a través de les diferents plataformes, mitjans, etc, eh, últimament hi ha una reflexió sobre el tema dels sucres, per exemple. No? Ara el Nadal és una època especialment on el sucre està molt present. El sucre és un aliment, un altre, bueno, no sé si és un aliment o ara definiràs el, el concepte de sucre, però sí que és cert que crec que la nostra societat està fent un abús excessiu d'aquest nutrient, per dir-ho d'alguna manera. Mm. Eh, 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 això és cert, que que menjarem menys sucre, tindre-lo més controlat, saber què estem menjant? Sí, i hauríem de reduir el, el consum de sucre. L'Organització Mundial de la Salut eh, ens posa una orientació de consum màxim i això, el, el, el consum màxim haurien de ser 25 grams de sucre al dia eh, la major part de, de les persones sobrepassen aquesta quantitat. Per posar un exemple, un, el, un típic refresc, una llanteta de 330 mil·lilitres, pot aplegar a tindre fins 35 grams de sucre. O sigui que fixa't que, que realment és fàcil superar aquesta quantitat i, i normalment sí que la, la superem moltíssim. Mm. Quines conseqüències té aquest abús de, del sucre? L'augment de pes o també té altres problemes per a la salut? Sí, tal volta, a, a nivell visual, el que més apreciem quan... No només és l'augment del consum de sucre, sinó en general una alimentació que no siga saludable, que implícitament lleva un, un, un consum excessiu de sucre la, la, la gran part de les vegades, eh, conseqüències és l'engreixement, però sobretot les, les, les derivacions d'aquest engreixement, doncs, patologies cardiovasculars, diabetes, eh, càncer, vull dir, al final, aquest tipus de, de, de alimentació sí que està relacionat amb altres patologies que a llarg plaç, sobretot a llarg plaç, eh, tenen conseqüències molt negatives. Mm. Silvia, sí, hi ha aliments perjudicials? Perquè estem comentant que tot això, evidentment, l'AULS ja recomana això com a màxim, si ens passem d'ahir, jo entenc que això eh, ja és perjudicial per a la nostra salut, però n'hi ha alguna alimentació eh, perjudicial que no hem de consumir no ho sé, és una... Bé, eh, eh sí, no, no podria donar-te una resposta de sí o no, perquè és de veres que el fet de que hi ha aliments que sí que són saludables i altres que lògicament no ho són tant, però el fet de que puguen causar-nos eh, un efecte negatiu dependrà del de el, el total de la nostra alimentació i de la quantitat en la que consumim aquests aliments que no són saludables. Després entra en joc el el, el, el concepte per a cada persona de què és molt i què és poquet, que això també ho parlem molt en, en els meus passos normalment, que és, bueno, que és per a tu menjar eh, unes poquetes galetes, perquè a lo millor per a mi és una volta a la setmana i per a altra persona és eh, 10 galletes al dia, perquè abans em menjava 20. aleshores, això és molt relatiu. Clar, és que el tema de l'alimentació és un tema complex, que afortunadament ara hi ha grans professionals com Sílvia en aquest moment, que que, que ens orienten, que ens ajuden, que ens assessoren i que per això, eh, bueno, i que treballen per, per la nostra salut a través de l'alimentació i que a través d'elles, de, en este cas, doncs podem tindre tota aquesta informació i aquest assessorament per a millorar, no? Perquè jo penso que tenim molt poca informació de que, perquè a banda de que cada persona, evidentment, en qüestió de salut, com es comentava Sílvia, és un món, eh, eh a, a grans trets, sí que és cert que crec que no, no tenim suficient informació sobre quanta quantitat hem de menjar, eh, quantes vegades si s'ha de menjar o, o, està estipulat o que cadascú s'ha de controlar com és el seu sistema alimentari. No ho sé, pensa que ens falta, que tenim grans carències d'informació i que mengem perquè ens han, perquè hem de menjar i sobretot perquè el que, el que és menjar pels ulls, que això és una frase que per així s'utilitza si molt, és a dir, menjar perquè això m'agrada, eh, ha provocat que, que més ja per gula, no? Però a voltes què ens passa? Què penses, Silvia? Sí, jo ahir crec que inclús discrepen que tenim poca informació. Moltes vegades el que passa en temes d'alimentació és que eh, hi ha massa informació. El que passa és que eh, Costa, com hi ha tanta, inform tanta informació i com tu comentaves al principi, apleguen els Nadals, tots parlem d'alimentació, això hauria de menjar o no... És, és, és un tema eh, que està sempre sobre la taula i mai, mai millor dit en aquestes eh, sobremeses nadalenques. Eh, el, el que passa moltes voltes és que ens costa eh, extraure la informació de qualitat realment o, o aquella que ve de, de la mà d'experts, perquè moltes vegades aquestes pues, eh, estes informacions d'alimentació pues, venen de, de, de persones que no, no saben què conseqüències poden tindre o si realment són missatges eh, reals. Mm. La veritat sí, és això. No saber digerir, mai millor dit, mm -hmm. la informació que ens arriba que, que sí que és cert. Creus que eh, caldria que d'alguna manera es canalitzara a través dels experts la informació, eh, per a, especialment per als més menuts, a tot en les escoles, que hi haguera més informació per tindre aquest control i saber discernir entre què és una notícia eh, que marca una empresa en un determinat interès, imagina't, i què realment eh, jo després puc decidir. Sí, totalment d'acord. L'alimentació eh, eh, es comença des de xicotes, és que és quasi el primer que fem al nàixer, menjar. Eh, com aquí que diu, estem relacionats contínuament amb l'alimentació, que, que des de ben xicotets ens donen una educació eh, alimentària, és fonamental per a tenir una relació sana amb l'alimentació d'adults. Al final això, eh, i, i, els pares des de casa també, el, el fet de, de el com transmeten el com hi ha que menjar als seus fills és fonamental per a que tinguin una bona alimentació quan creixen. O sigui que ahir és un, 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 punt importantíssim en, en, en l'aprenentatge de com menjar saludable. Vale, estàvem parlant, mm abans de fer la connexió, sí que hem parlat no?, de que realment l'alimentació és una qüestió molt personal eh, i que si ningú... Eh, després tot el món parlem, és cert, de, de, de l'alimentació, ningú està posant ninguna coacció sobre... Tots som lliures de poder consumir el que, el que creguem, no? Uh -huh. eh, però sí que és cert que si tinguérem un major control i coneixement, que és el que estàvem dient, doncs sabem que quan ens estem passant d'alguna manera, eh, com hem de recompensar després el cos el dia que hem fet un abús, no? Perquè al final és del que estem, del que mengem, és el que fa funcionar el nostre cos, no? Per tant, a veure jo sé que tu, eh, a part de totes les mil coses, no? com a dona emprenedora, a més, eh, que treballo de valent, que vos reinventeu en aquesta situació també, eh, ara parlarem d'aquesta situació, però sí que m'agradaria que ens explicares que crec que teniu alguna sèrie de receptes per a, per a poder no? orientar-nos a, a, a la gent que no estem versades en l'alimentació per ajudar-nos un poquetet i vèncer certes coses. Sí, exacte. El, el que comentes de les, de les receptes és un, un e-book de receptes nadalenques per a menjar saludable que hem, que hem llançat en The Foodbit, que és eh, una, una startup que estic impulsant de snacks saludables per, a, per al dia a dia. I, i eh, l'objectiu d'oferir alternatives més saludables que puguen diguem, colar-se en, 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 les taules de, de les cases i que siguin més saludables, hem llançat un e-book de receptes saludables que poden descarregar-se de, de la nostra web, en thefoodbitco.com, ahí es subscriuen i, i poden descarregar-se el e-book. E Però sobretot el, el, el missatge a l'hora de lo que tu comentaves de decidir què poden menjar i què no, jo sempre, i en, en la consulta dels meus pacients, és, faig molt, molts exercicis les setmanes prèvies a Nadal per a, per a un poquet que pleguen preparat a aquestes, aquestes dates i al final la, la conclusió sempre és la mateixa. No, no tenim que, que, que menjar-nos en el Eh, pues de perdidos al riu de, de perduts, pues eh, Nadal vaig a menjar me tot i ja està o la dieta ja las començat en gener ni el no no, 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 jo no vaig a menjar res en guay no tasta ningú polvoró ningú torró eh, sempre és millor quedar-nos en el gris el intentar eh, sempre tindre alterna alternatives eh, saludables damunt de la taula i no, no, no sobrepassar-nos en aquells aliments que no són tan eh, saludables. Aleshores, sempre és millor dir, bé, quins són els aliments que no solen estar mai en les taules en Nadal? Doncs pues normalment, eh, les verdures i les hortalisses, les llegums, aquest tipus d'aliments, la majoria de vegades no estan en una taula en l'aperitiu. Eh, poques vegades hi ha una ensalà o algun entrant que siga pràcticament verdura, les guarnicions, no, pues sempre hi ha més patés, embotits, eh, quizás alguns fregits, carns molt més grasses. Aleshores, és molt més important, en compte de desbancar tot això, tractar d'incloure, eh, pues, fer una ensalà. I jo sempre les dic als meus pacients, no fa falta que feu una ensalà mixta. No, doneu-li carinyo, fiqueu-li mangrana, que està de temporada, que es coloria, fiqueu-li fruites, fiqueu-li anaus, feu una vinagreta, que siga colorit i que la gent li, apeti, li, eh, menjar-la i, i incorporar-la en, en la taula. Al igual que eh, les fruites, el que passa en Nadal és que eh, fem sobremeses eh, llarguíssimes, tal volta ens saltem el berenar i a lo millor en el nostre dia a dia menjavem fruita per a berenar i a ja plega Nadal i ja no mengem fruita ni per a desjunar ni per, a berenar, ni de postre perquè es trau a la taula la bandeja dels dolços. Aleshores, el, el tratar de posar el foco en vaig a intentar eh, incloure la, les verdures i les hortalisses en la taula. Vaig a tratar de seguir menjant fruita, en, inclús en els dies de Nadal, pues doncs de postre o incluir-la en el des de juny per a no perdre aquests costums i aquests avis saludables que sí que tenim la resta de, de l'any. El consum d'aigua, perquè el que passa també moltes voltes en Nadal és que abusem un poquet més de l'alcohol. eh, consumim més cervesa, consumim més vi, més begudes alcohòliques i no consumim tanta aigua. Aleshores, això també és molt important i l'activitat física, que també moltes vegades el que passa és que perdem aquestes rutines que, que solem tindre i diem, bueno, doncs pues ja en gènere es comença. I també és molt important mantindre, fer plans actius, que no estiguem moltes voltes, el, i ara en el, en el Covid no tant, perquè no podem sentar-nos molt les persones a la taula, però de normal, en aquestes fes, que fem moles quedarem amb, amb els amics, amb les famílies i sempre és al voltant d'una taula. No solen fer plans actius, jo sempre m'anime a, a fer escapades a la muntanya i ja després ens reunirem a la taula, però sobretot abans eh, fer plans també que impliquen aquesta activitat física. La veritat és que bé, moltes gràcies per tots els consells en un moment que ens han fet que de manera positiva enfrontem els nadals no? fent aquesta reflexió que costa poc de fer, eh, canviar un poquetet els hàbits i continuar contribuint sense renunciar a res, continuant gaudint de, de les taules, continuant gaudint de menjar, especialment també, que és important gaudir també, i com no, doncs crear, eh, tirar-li a la creativitat, no?, i també és que estem molt posats a que, per tradició, doncs els menjars doncs, siguen uns menjars molt calòrics, molt grans, molt... Bé, bueno, per tota la tradició que ve però ara que tenim tota aquesta informació, doncs, escolta, doncs, també, perquè, bé, eh, bueno, jo no sé, però abans Nadal era un, un, un dies molt especials, molt marcats, que durant tot l'any no feien i eren molt concrets. Ara, afortunadament, la nostra alimentació és molt més diversa tots els dies de, de l'any i per tampoc tirar-li la culpa als nostres avantpassats de tot el que mereta. Tampoc és això. Ells ho fan de manera molt, molt controlada i en molt poquet de temps. I nosaltres ho fem molt durant tot l'any. I pensa, eh? si em dic alguna cosa que no és, Sílvia, tu em corregixes. És, és, és així, és així. A més, faig una activitat, eh, també els meus pacients, durant els temes de desembre, sempre, que pille el, el calendari diguem, de desembre i els dic a veure, tots els plans que teniu socials, dinars, sopars i quan es donem compte eh, no són les quatre dies de dinars i sopars que en teoria hauríem de tindre. Al final eh, em, em, em tot el calendari d'events. Jo dic, clar, és que així és complicat eh, dur una alimentació saludable, perquè si tenim pràcticament tots els dies, dinars i sopars, és molt difícil. Aleshores, és com tu dius, eh, el, el, el problema està en la quantitat de béns que, que tenim. Clar, és que és això, és que estem tot el dia menjant fora del que estem acostumats i acostumades a menjar en el nostre dia a dia. I aquestes menjades, com ha comentat Sílvia, doncs no tenen doncs aquestes llegums, aquestes verdures, eh, fruites, que, que clar, que ens falten com a nutrients i que clar, els altres jo no sé, però per què... Bé, bueno, ara em ve una pregunta, eh? Per què eh, no estem posats... La nostra societat és una qüestió social el fet de que preferim menjar un torró a una ensalada? Sí, és cultural Eh, que, que el fet de les aliments que, que, que solem incloure per a celebrar, però des de ben xicotets, al final els, els aniversaris tot ho celebrem eh, en, amb dolços i també amb, taules. Eh, però una cosa no fuig l'altra, és a dir, podem celebrar eh, amb aliments saludables i també incloure pues, el torró al, al, al finalitzar el dinar o el sopar, però eh, moltes vegades tenim com, com, la percepció de que menjar saludable és avorrit o, o no serveix per a celebrar I, i, i no és així, perquè al final lo important d'aixòs dies és la companyia i el, i el com celebrem els dies, no el, el si em menja el paté vaig a passar-me millor que si em menja l'ençala. Al final no té sentit, és cultural el, aliments que associem a, a moments de diversió i de, i de celebrar però podem anar fent aquest canvi. Eh? Jo he anat fent i he anat introduint aliments saludables els dies festius i, i ara ja la taula no té res a veure amb la que era fa 10 anys, per exemple. O sigui, que poquet a poquet es pot, es pot anar introduint i no fa falta canviar-ho tot. Simplement el fet de posar una bona ensalada en, en Nochebuena en, en, al centre de la taula, pues ja és una forma de millorar un poquet aquesta alimentació. Jo dono fe perquè, bueno, us recomano que seguiu a, a Sílvia a les seues xarxes perquè penja uns plats que, que de menjar moltíssim, perquè fa falta de vegades també doncs, donar-li alegria també, eh, que clar, si tu poses un tros per dir, eh, un tros de carn sense cuinar i sense el tractament que li donem enmig de la taula, doncs això tampoc ens apetirà. Doncs les ensalades i fruites, etc també donen-li un poc d'alegria i diversifiquem ja i bueno, transformem-nos d'alguna manera per a continuar contribuint en la nostra salut. Eh, Sílvia, jo per acabar, eh, per a fer un resumet eh, de tot el que hem vist i sobretot també després, en aquesta circumstància que hem viscut, que hem estat molt tancats a casa, que hem descobert les grans carències que tenim eh, alimentàries, d'educació alimentària, moltíssima gent a, bueno, a guanyar pes perquè estem moltes hores tancats en casa, no ens sabut distribuir l'exercici d'alguna manera, la nostra activitat. Bé, bueno, doncs ara, a veure, manera de resum, en aquests dies que ens venen, què ens comentaries? Bé, doncs jo recomanaria a totes les persones que ens estan veient el que, el que hem comentat, tratar d'incloure en, en les celebracions més importants eh, plats que tinguin fruites, eh, plats que tinguin fruites, no, plats que tinguin verdures i hortalises, sobretot, inclús si poguera ser llegums amb algun paté vegetal o alguna cosa així, que també queda molt original eh el, aumentar el consum de de verdures de esos dies de festius, no oblidarnos de de la fruita entre hores o inclús com a postre, una piña de postre en Nadal, això també supertípic i és una forma també eh molt agradable de de la la fruita l'activitat física també molt important, intentar mantenir-la durant aquests dies i fer plans que siguin actius, sobretot ara en el Covid, és que ens ve de categoria, perquè és molt millor fer plans a l'exterior, a la muntanya i demés, que estar a casa. I anar molt amb compte amb el consum d'alcohol, que no ens oblides sempre el, el consum d'aigua en els dinars i sopars. I d'altra banda... Eh, Bé, pues, anar un poquet en compte amb la quantitat de, de dolços no vol dir que no en tinguem que prendre, però sí que pues, tindre una mesura i triar pues, aquells que més ens agraden i que pues, al final les anem a consumir pues, una volta a l'any, pues, consumir-los, disfrutar-los, no tindre sentiment de culpa per menjar-nos un trosset de torró, però eh, certament pues, eh, tindre en compte que no són aliments dels, dels que tenim que, que abusar. Hem de prioritzar els que hem comentat al principi. Això un poquet com a resum. Sí, sí, magnífic. I a més, bueno, jo vull comentar el tema de, de la creativitat, no? de, perquè amb la herència social que ens ha venit i cultural ens indica quins aliments hem de destacar, doncs que la nostra creativitat no pare tampoc en tots els aliments, com han comentat, una ensalada doncs, amb una vinagreta o amb algunes maneres... Eh, d'alguna fruita o, bueno, d'alguna manera cadascú i el que per esperar fer-les és, doncs, aquest e-book que eh, podran descarregar-se en receptes nadalenques saludables. Exacte, poden descarregar-lo en thefoodbitco.com i com t'ho has comentat, jo en les xarxes socials també intento sempre donar mil idees per a, per a, per a fer l'alimentació saludable pues, un poquet més atractiva i divertida i donar idees per a tots. Doncs Sílvia, moltíssimes gràcies pels teus consells, gràcies per atendre-nos i espero parlar ben pront també de, bueno, de moltíssimes coses perquè realment eh, esteu treballant de valent eh, en aquesta circumstància i animar a tot el món a cuidar-se en la salut i a posar-se en contacte amb professionals per a bueno, saber alimentar-nos millor, amb professionals com Sílvia. Doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan Lluís. Adeu. Adeu. intercomarcal televisión pera Peratoch.